Teniu intenció de participar-hi? No m'ho he plantejat. Bueno, no sé, encara no hem pensat en... Com que és una cosa que està una miqueta així començant, no... I malgrat que al nostre poble tampoc s'ha fet cap consulta ni res, o sigui, ni està... Sembla que no està ni plantejada. Com ho han conegut? A través de quins mitjans? Com ho han sabut? Jo de tot, a través d'internet, a través de la premsa, a través dels mitjans que hi ha d'informació. I en tot cas, si realment s'acaba consolidant, perquè de moment no hi ha cap data, participarien en el referèndum? Home, jo sempre hi he participat. Molt bé. Sempre ha participat en les iniciatives democràtiques i a les eleccions? Sí, però a segon pla. En cas que es realitzés aquesta consulta, si anéssiu a votar, què votaríeu? A veure, és que ara mateix no... És que encara no tinc ninguna opinió així al respecte, no t'ho puc dir perquè és que ni m'ho he plantejat ni ho he pensat. No, jo quan tingui més informació sí que votaria, sí, o sigui, no, clar, estem a Catalunya i tenim dret almenys a votar i expressar la nostra opinió, no? Tant com sí com no, no sé. Jo suposo que quan estigui tot ja en marxa i ben plantejat, doncs sí que votaria, jo sí. Ens interessaria saber quin seria el sentit del seu vot, si el volen dir, d'acord? Si votarien que sí, que preferirien que Catalunya fos un estat nou, o que, pel contrari, preferirien que no. Home, provar no costa res, però si ara anem a veure que si això ho comparem amb la Unió Europea, que anem a buscar a unir els països, veig un acte o un procés contrari, perquè Europa vol unir i el que anem a estar buscant a través d'Europa, no ja d'Espanya sol, anem a buscar a separar-nos. Bueno, coneixia que hi havia altres pobles més petits, però no sabia què es faria aquí a Tarragona, no ho sabia. I en tot cas, quan es faci aquí a Tarragona, aniries a votar-hi? Intentaré ser-hi, no sé perquè viatjo molt, però sí, intentaré anar a votar. Bé, també que sàpigues que hi ha la possibilitat de fer vot avançat, Sí. Vale, no ho sabia. Coneixia vostè que s'estava promovent un referèndum per l'autodeterminació aquí a Tarragona? Sí, Com ho havies sabut? Per quins mitjans? per la premsa. Sí, ho havia vist. Sí que ho sabíem, sí. Com ho han sabut? A través de quin mitjà? A través del diari. Sí, del diari. Tenen intenció d'anar a votar quan s'acabi consolidant aquesta... Sí, i tant. Contem els dies que falten per la consulta. Possiblement, no ho tinc gaire clar, però possiblement votaria que no. No veig que vagi... que a partir d'això puguem tirar endavant o no. Vull dir, veig que no és massa... No ho veig del tot sèrio, tot això. Llavors votaria que no. Tindria intenció d'anar a votar? I tant. Ens podria dir què votaria? Votaria que sí. Molt bé. Votaria que sí. Què és el que votarien? Votaríem que sí. Sí, favorable, òbviament. No sabíem que se'n fes a Tarragona, però suposàvem que sí que es faria. Però jo personalment, que la facin molt bé, però jo no estic d'acord amb una independència total i radical com volen. Jo soc català, però no comparteixo aquesta idea. Trobo que és molt interessant que es faci perquè tothom puguem expressar el que pensem. Però amb la reserva potser no votaríem que sí. Jo potser no votaria que sí. Jo tampoc. Però anirien a votar? Sí, votar sí. No, jo no. Sí, jo sí. No. Jo aniria a votar? No. I soc catalanista fins a la mèdula, com ningú, potser per haver anat a una escola catalana, escric el català molt bé, crec que el parlo bastant bé, però no crec en la independència. Però que sí que crec que l'Estatut ens l'ha retallat massa i aquesta és la clau de que hi hagi ara aquesta corrent d'independentista. Tenim uns drets, però hem de pensar que a veure, els productes catalans, llavors quan ens faran un boicot, ens enfadarem, protestarem i direm que són uns d'allò, però hi hem de pensar. No podem pensar amb el cor, hem de pensar amb el cap. Si aniries a votar en el cas que s'acabés fent? Pues jo crec que no aniria. No aniries a votar. Per algun motiu en especial? No. No t'interessa especialment la política? A veure, la política, tot això que s'ha fet no m'interessa. N'esteu al corrent? Doncs jo no n'estava al corrent, però sí que sé que durant Catalunya hi ha hagut diverses consultes, però no sabia que aquí a Tarragona es feia. Ni idea, no tenim ni idea.
Jo sí, perquè crec que el poble ha de dir la seva veu, tant sí com sí no, i per això estan aquestes consultes, perquè la gent digui el que opina. Jo votaria que sí. Jo també. M'agradaria que em digués si aniria a votar en el cas que es fes al seu municipi. Jo sí, clar, per supost. Que votaria que sí. Nos gustaría saber si vosotros sabíais que se estaban haciendo estas votaciones. No, lo que pasa, la diferencia que hay entre los catalanes y extranjeros, no hay conversación. Pues entonces, nosotros somos aquí en Cataluña, pues en Cataluña nos da todo lo que estamos buscando. Nosotros con los catalanes, como vivimos aquí, pues tenemos los papeles de aquí, pues si Cataluña, su objetivo por alguna cosa, pues nosotros también estamos con ella. ¿Vosotros iríais a votar si os dieran la posibilidad? Pues yo solo no te puedo decir nada, es que si van todos los extranjeros van a hacer esto, pues nosotros también. Les consultes sobre la independència són un fet sense precedents a Europa en què els ciutadans es desentenen de l'estructura estatal i aposten localment per a decidir, i en aquest cas decidir sobre la independència dels països catalans. A la plataforma el que pretenem els que en formem part és de realitzar el referèndum sobre la independència a la ciutat de Tarragona amb el màxim de garanties, és a dir, comptant que tinguem el suport ciutadà necessari per celebrar-lo amb garanties, que hi hagi prous voluntaris i que se'n faci una difusió correcta. I, per tant, és celebrar just, si a poder ser a l'última tongada de referèndums locals, celebrar-lo aquí a la ciutat de Tarragona. Que avui en dia, pel fet que estem en una democràcia representativa, es veu una mica minvat, però és intentar trobar aquests mecanismes que fan que la gent pugui participar més, que hi hagi una implicació del teixit associatiu, associacions, col·lectius, que de fet de teixit a Tarragona n'hi ha, però pretenem que s'hi impliquin verdaderament i que hi hagi aquest suport que tant necessitem, perquè recordem que no tenim el suport directe de l'Ajuntament de Tarragona. El Parlament de Catalunya recentment s'ha posicionat i ha donat suport a tot el grup de consultes que es faran el 25 d'abril. Animem el nostre Ajuntament d'aquesta ciutat a que doni suport a aquesta consulta i que ens faciliti al màxim l'accés a tot el que és locals i llocs que podem utilitzar per dur-la a terme. Pretenem aconseguir el percentatge mig de la resta de poblacions que ja han fet el referèndum. En el referèndum podrà participar tots els majors de 16 anys, persones empadronades a la ciutat de Tarragona i els immigrants que també estiguin empadronats.